Gràcies, senyor alcalde. Com vostès saben, des de la CUP ens preocupa des de fa temps el tema de les cartelleres com a mitjà d'expressió de moltes entitats que diàriament realitzen actes i xerrades i concerts i que el conjunt de la ciutadania té dret a estar al dia d'aquestes activitats i desgraciadament és un tema no solucionat els darrers anys. Passo a llegir la pregunta que hem presentat. Darrerament s'han instal·lat unes quantes cartelleres a la via pública tancades amb un vidre. Des de la CUP venim exigint la col·locació de cartelleres en llocs públics a fi que les entitats de la ciutat puguin informar de les seves activitats. Actualment no es disposa de cap espai per fer-ho. Deixeu-me esmenar, sí, el xino de la plaça Santana, però evidentment és molt limitat. Això provoca que diverses entitats locals hagin de fixar els cartells en llocs que no pertoca, incomplint així necessàriament les ordenances municipals per poder exercir el dret d'informar la ciutadania de les seves activitats. És per això que celebrem l'aparició d'aquestes cartelleres noves. Tanmateix constatem que no se n'ha informat les entitats locals, ni sabem on són situades, ni qui té dret a utilitzar-les. Per tot plegat, la CUP fa les preguntes i el prec següents. Preguntem: quantes cartelleres noves s'han instal·lat? Qui en pot fer ús? Quins són els requisits per fer-les servir? I preguem, demanem que s'instal·lin de forma permanent a totes les places i els carrers més concorreguts de la ciutat cartelleres públiques accessibles a totes les entitats locals, on puguin anunciar lliurement les seves activitats. També demanem que siguin retirades totes les multes imposades a les entitats locals per penjar cartells a la via pública per manca de llocs adequats per fer-ho i que no se n'imposin més per aquest motiu fins que no s'hagi creat la xarxa de cartelleres públiques que demanem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Es podria molt breument, sisplau. Sí, breument, gràcies. Bé, em sembla que la resposta arruïna el pressupost, em sembla que no s'escau. Jo més que res penso que hi ha falta de sensibilitat i no de pressupost. Crec que no seria massa difícil establir aquesta xarxa de cartelleres en la qual gran quantitat d'entitats locals podrien expressar les activitats que fan i guanyarien les entitats i guanyarien la ciutadania perquè estaria al dia de tota aquesta generació d'activitats interessants que hi ha a la ciutat i guanyaria l'Ajuntament. Perquè si la gent té llocs on col·locar els cartells, evidentment evitaríem aquestes infraccions que hi són. I si són és perquè evidentment no hi ha prou llocs on situar aquests cartells informatius. Gràcies. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyor Fernández, molt breument, sisplau.